Oh, attenzione, attenzione, il gioco della partita. Aquest dissabte viatjaràs a Itàlia amb Roger de Gràcia i Míriam Tortosa. Bravo, bravíssimo. Menjaràs la millor pizza del món. Pizza quatre estacions. Pizza quatre estacions. Aprendràs l'idioma. Bravíssimo, bravíssimo. Aniràs en góndola. I viuràs experiències inoblidables. La partida de TV3, dissabte a la nit. El joc de la partida de TV3.